Hola, sóc en David Caballero, el xef de Bon Preu Esclat, i avui us proposo una recepta molt divertida, una recepta molt fàcil. Farem una recepta de Sant Jordi. Són unes roses de poma amb pasta de full. El primer que farem és començar a preparar les pomes. El que volem és treure primer el cor i tallar-les. Les deixarem amb la pell, perquè això el que ens farà és que semblarà els pètals de rosa. Per tant, hem triat una poma vermella i una poma bastant dura, que ens aguanti bé la cocció. Començarem traient, partirem per la meitat i traurem el cor. Per treure el cor, jo el primer que faig és les tallo per la meitat i aleshores, amb aquest estri, per treure el cor, faig així per la meitat i així veig per on vaig. D'acord? Tenim la poma ja pelada i seguirem fent amb tot el que tenim aquí. Un cop tinguem la poma sense el cor, el que farem és laminar-la amb un ganivet, per exemple, molt finet. Si teniu una mandolina, també ens funcionaria molt bé. El que volem són làmines molt finetes amb la pell i amb aquesta posició. Les anem laminant i les posarem en un bol amb aigua perquè els donem una petita cocció, perquè si no la poma, si la tenim crua, no la podrem doblegar. Ja veureu que el que voldrem és doblegar la pasta de full i si és crua i és dura se'ns trencaria. Aleshores li donem una petita cocció en aigua al microones. Ficarem una miqueta de llimona o de llima per evitar que se'ns oxidi en aquesta aigua. Deixem per aquí i ara ja començarem a tallar. Aquest primer, si voleu, el podeu retirar. I ara, ben finet, anem fent làmines. Al final també la podem retirar i el que busquem és això, unes làmines ben fines que ara ja anem posant aquí a l'aigua perquè quan les tinguem totes les courem. Bé, doncs ja tenim totes les pomes aquestes laminades i ara el que farem és agafar amb aquest bol que tenim amb l'aigua, amb la llima, i ho ficarem a coure aproximadament 2-3 minuts al microones perquè se'ns fiquin toves. I després les deixarem refredar 5 minutets, colarem aquesta aigua i ja començarem a preparar el que seria la pasta de full. Doncs li anem a posar 3 minutets de microones i tornem. Prepararem el motlle per coure la nostra pasta de full. Nosaltres en aquest cas utilitzarem aquest motlle, que és un motlle d'acer inoxidable, però el que podem fer també és utilitzar aquests que venen que són semblants de silicona o si no, doncs en petits recipients rodons aptes per anar al forn també podríeu coure. Al final necessitem una superfície rodona apta per anar al forn. El que farem és posar-hi una mica de mantega. També podeu posar oli d'oliva si no li voleu posar mantega i això evitarà que la pasta de full no se'ns enganxi. Pintem bé per tot arreu. Podríem, si voleu també, aquí dintre posar-hi una punteta de sucre i això el que farà és que quan el tinguem en el forn ens caramelitzi. Tenim les pomes ja cuites. Les hem tingut al microones uns 5 minuts al final les hem tingut. En 3 minuts encara els hi faltava una miqueta de cocció. Depèn molt de la varietat de la poma, de l'època de l'any i de la mida que l'hem tallat, evidentment. En aquest cas l'hem cuit 4 minuts i mig a 800 watts de temperatura en el nostre microones. El que farem ara és colar-ho i ho reservarem. Ho tenim colat. Ara la reservarem i començarem a preparar el que seria la pasta de full. Tenim una pasta de full que hem comprat i el que farem ara és desenrotllar-la
I la tallarem en tres. Necessitem una pasta de full que sigui rectangular o quadrada. La rodona no ens serveix, perquè realment el que volem són tires. Aleshores, amb un ganivet fem aproximadament unes tires d'uns 4 a 5 dits i les tallem. Més o menys per aquí. I més o menys per aquí. Hem de tindre unes tires aproximadament així. Poden ser una mica més llargues, però penseu que com més llargues, més haurem d'enrotllar i més ens costarà de coure. Per tant, no volem una tira molt llarga, sinó que amb aquesta mida en tenim suficient. També dependrà una mica de la mida del motlle. Començarem ara pintant el que seria una meitat de la pasta de full amb una mica de marmelada. En aquest cas, hem posat la marmelada d'albercoc. Aquí podeu utilitzar la que vulgueu. Una marmelada de taronja, una marmelada de maduixa, la que més us agradi. Això ens donarà un toc una mica més dolcet a dintre. Aquest pas és totalment opcional. Si no li voleu posar, la podeu fer sense. Bé, ara el girem per treballar millor i començarem a posar tot el que seria aquesta poma que hem cuit a la part de dalt. D'aquesta manera. Cales una mica. I l'última. Ara el que farem és agafar aquesta part d'aquí i la dobleguem fins a la meitat, més o menys. Pressionem una miqueta. I el que farem ara és enrotllar, però sense apretar gaire. O sigui, es tracta de fer aquesta forma de rosa, però no volem apretar molt. Formant aquesta rosa. El que faríem ara és posar-les ja en el nostre motlle. Una altra opció, com us comentava, és si no voleu posar marmelada, podem fer una barreja, per exemple, en aquest cas, d'una mica de sucre morè i canyella. Barregem i això ho tirarem per sobre de la poma un cop l'haguem posat. Agafem la poma que teníem cuita i fem igual que fèiem abans amb la marmelada, però en aquest cas en blanc. I si no voleu posar ni sucre ni marmelada, també podeu pintar amb una mica d'ou i també farem el mateix efecte. Agafem una punteta de sucre amb la canyella i ara el que faríem és doblegar-ho com abans, per la meitat, fins a coincidir, deixant les puntetes de poma que surtin, girem i enrotllem com abans. Un cop tenim totes les roses que volíem fer en el motlle, el que farem és ficar-ho al forn. El tindrem aproximadament uns 30-40 minuts a 180 graus. Ja les tenim, ja han sortit del forn, han estat això, uns 40 minuts aproximadament. Un truc que podeu fer, si veieu que us comencen a cremar una miqueta perquè són molt gruixudes o perquè la poma no ha absorbit prou aigua, és anar-les pintant una miqueta amb un pinzell humit amb aigua per evitar que se'ns cremin en excés. El que farem ara per acabar-les, molt senzill. Una miqueta de sucre llustre pel damunt, un colador, i ja les tindrem llestes per servir. Com que les traiem, ara ja veieu que ens ha quedat ben cruixent pel cantó. Cuidado. Molt bé, aquestes les reservarem. I bé, doncs, aquí teniu les pomes, les roses de poma amb pasta de full, una recepta pel dia de Sant Jordi, que espero que la disfruteu, que la pugueu fer en família, ja que és una recepta que ja heu vist que és molt fàcil, i sobretot això, que us animeu a fer-la, i que passeu un bon dia de Sant Jordi, i gràcies per tot.